Zafra, Jordina Biosca, Jordi Rossell i Núria Ferret són els altres noms que acompanyen Calart en els primers llocs de la llista d'Esquerra. La presentació s'ha fet a la Rambla de la Girada davant del monument al president Lluís Companys. En el cas de Calart ja feia temps que s'havia escollit com a candidat i pel que fa a la resta de membres, Albert Zafra havia anat a les anteriors eleccions com a número 17, Jordi Rossell com a 12 i Núria Ferret repetia en el número 5. Per tant, Jordina Biosca és l'única entre aquests 5 primers que no havia format mai part de les llistes d'Esquerra a Vilafranca. En aquest sentit, Calart destacava la presència de diversos membres relacionats amb el món de les arts i la cultura a la seva llista. Pel que fa als objectius, Calart diu que la intenció és millorar els resultats respecte al 2007. Nosaltres el que ens agradaria és millorar el resultat de les anteriors eleccions i d'això en vots. No? El que no sabem és ben bé, atès a la diferent composició de candidatures que es presenten i tot, doncs quin resultat representarà això en escons o en aquest cas en regidors. No? Però bé, pensem que podem millorar el resultat a nivell de vots i que tal vegada això podria suposar una millora en regidors, cosa que celebraríem lògicament. Pel que fa als resultats de les eleccions d'aquest 2011, Calart no creu que la incorporació de la candidatura de Solidaritat Catalana a Vilafranca els pugui afectar negativament. De fet, recordava que en les darreres eleccions al Parlament Esquerra va treure gairebé 1.300 vots front als prop de 860 de Solidaritat. Per aquest motiu, Calart qualificaria de decepció no millorar els resultats de les darreres eleccions, tot i que no creu que això acabi passant. Nosaltres aspirem a tenir representació i pensem que bé, l'última dada, que no és una enquesta, perquè enquestes n'hi ha de moltes i donen molts resultats molt diferents. Una que no és una enquesta, sinó que és molt real, és les últimes eleccions al Parlament de Catalunya, on nosaltres vam fer 1.280 i pico vots, i que això està més a prop del 2 que del 0. No? En tot cas, si hi ha enquestes de les quals s'han filtrat només parcialment alguna informació i que donen resultats, jo crec, prou estranys, doncs bé, no és un tema que a nosaltres ens agradi especialment, ni el resultat ni el fet de comentar enquestes de les quals ni les hem vist ni en sabem el resultat total, sinó que se saben coses parcials. D'altra banda, també destacaven que han intentat fer una llista oberta i d'aquesta manera el 50% són militants i l'altra meitat són independents. Pel que fa a la paritat, el 45% són dones i el 55% restant són homes. La mitjana d'edat està entre els 35 i els 45 anys. El membre més jove, però, té 18 anys i el més gran 88. Pel que fa a la resta de la llista, composta per un total de 31 persones, es presentarà el 29 d'abril en un acte públic a Vilafranca. I continuem parlant de política.